Jo us vinc a parlar, de fet, del que intentem fer des de la Generalitat, i ho seré molt breu, perquè, esclar, som una administració, personalment penso que les administracions no canvien des de fa 150 anys. Fa 150 anys els anglesos van fer un informe que se'n diu l'informe Northcote i Trevelyan, que era un informe en el qual el ministre encarregava amb aquests dos senyors experts que li expliquessin com havien de fer el pas d'una administració imperial a una administració més adreçada a una societat industrial. 100 anys després, sobre el 1957, hi torna a haver un altre senyor que es deia Northcote, però aquesta vegada es diu Cyril Northcote Parkinson, que genera una teoria en la qual és fàcil identificar-se, que diu que el sistema públic genera exponencialment, o fa créixer exponencialment el món del funcionariat, de tal manera que quan hi ha dos funcionaris el més fàcil és crear una tercera figura que controli els dos funcionaris, i així successivament. De fet, en parit d'aquesta idea, amb la teoria de Moore, que és aquella que diu que cada 18 mesos els sistemes informàtics dupliquen la seva capacitat d'emmagatzematge. El que passa que la teoria de Moore està sent superada per les lleis físiques i nosaltres, per les teories de la funció pública, no en tenim cap que ens ajudi a superar-les. Només tenim un petit avantatge, que és el que us vinc a parlar, que és que, com la resta d'organitzacions, nosaltres estem sotmesos a un procés de transformació digital. I aquest procés de transformació digital serà el que ineludiblement farà canviar també el sector públic, i els governs i les administracions. I, evidentment, hi ha una lògica molt més bàsica que digitalitzar un servei està més que comprovat que comporta ràtios d'estalvi de 20 vegades respecte a un servei que s'estigui prestant amb un altre suport com és el telefònic. D'acord? El que passa que centrar tot el procés aquest de transformació digital de governs i administracions exclusivament amb la tecnologia no ens va gaire bé. Nosaltres, si parlem de polítiques i de serveis públics, hauríem d'intentar mirar un horitzó més ampli, i començar a parlar, per exemple, que convé ja ineludiblement per fer les lleis de funció pública, perquè els funcionaris siguin els actors polítics d'aquest canvi a les organitzacions públiques. Convé posar, per exemple, la normativa, la legislació i els sistemes d'organització orientats cap a la transformació digital i no que els estiguin fent la guitza completa contínuament. Convé, per exemple, parlar o deixar de parlar de llibres verds i blancs i de tots els colors i començar a prototipar serveis contínuament que estiguin exemplificant que la millor manera de provocar el canvi, provocar aquesta transformació és anar llançant serveis en plan beta. De fet, els experts diuen que aquest nivell de personalització de serveis, també en els àmbits públics, arribarà a ser, gairebé que arribarà a crear serveis tan personalitzats que seran d'un sol ús i que tots els serveis no naixeran amb un sol servei, sinó que com a mínim hi haurà dos que hauran de competir entre si. I algun d'aquests arribarà fins al final i els altres es defuncionaran, es quedaran pel camí. Això és perquè, com en els altres àmbits, les idees s'han de lligar amb la implementació, amb la pràctica. Ja n'hi ha prou de tenir teories que són molt maques, però aquelles idees que no tinguin aquesta vessant pragmàtica no existiran. Per tant, el que cal és prototipar i començar a llançar serveis. Això vol dir també que anem avançant cap a un govern, que això ja s'ha dit més d'una vegada, que serà més una plataforma de serveis que un govern com l'entenem ara. I aquesta plataforma de serveis tindrà, a més dels components tècnics, basat en programari lliure, estàndards, mòduls intercanviables, etc. Però veurem això, que la finalitat d'aquest govern serà la prestació i la gestió de serveis. Una de les funcions d'aquests governs, i en aquest país que no cal que ens ho expliqui gaire, serà convocar moltes consultes i preguntar i fer participar la gent. Per tant, aquestes consultes segurament seran petites, seran molt concretes i seran molt sovintejades. Aquest nivell de freqüència o aquesta dimensió tan petita, més ben dit, farà que les administracions i els governs hagin de tendir a ser molt més prims del que són ara, veurem coses bastant diferents i veurem un govern, que seran molt més ràpids i molt més funcionals i àgils a l'hora d'actuar. Ho podem concretar una miqueta més encara en l'àmbit del treball, que
participació ciutadana, dient que nosaltres, per exemple, pel que fa als sistemes d'informació, em sembla que ja sabeu que hem fet un nou web, que era aquell que abans s'estava projectant aquí, que és el web de GenCat, que és en format responsiu, accessible des de tot tipus de dispositius mòbils, però amb una característica molt més important, que és un web molt més simple, molt més senzill, i això. Per tant, l'hem fet a partir de les mètriques que tenim, però també comptant amb l'empatia del que són els stakeholders, els agents implicats en el que fem, i també els shareholders, el personal intern, professionals, etc., que són qui ens han acabat dient com havien de ser aquests webs, els usuaris. També en l'àmbit de xarxes socials sabeu que intentem tenir una presència una mica coherent, si més no homogènia, que algú identifiqui quins són els perfils oficials de la xarxa amb el qual la Generalitat se'ls està adreçant. I també som conscients que això ho fem perquè ens basem molt en el nostre prestigi digital, intentem tenir-lo, i també perquè la gent, a partir del que diem a les xarxes, poden tenir una imatge molt més ajustada de la nostra activitat i del que fem. I quan volem conversar una miqueta més, comencem a assajar, com ja fem des del 2014, donar informació per un altre tipus de canal, que és el que us venia a presentar avui aquí. Avui és una primícia mundial. A la Catosfera presentem la guia de la Generalitat a Telegram. Quantes persones aquí sou a Telegram? Molt bé, aquests esteu aprovats. La resta haureu de tornar. No, de debò. Intenteu donar-vos d'alta a Telegram. Si baixeu-vos l'aplicació, jo parlava de Telegram perquè, esclar, nosaltres ho vam intentar en WhatsApp, no sé si ho sabeu, hi havia algunes experiències reeixides en WhatsApp, però, esclar, no és el mateix que un ajuntament intenti interlocutar amb la ciutadania a través de WhatsApp, amb no sé quantes interaccions al dia, que no ho faci un govern d'un país que es creu que és un país, amb desenes de milers d'interaccions en un període bastant més curt. I ho vam fer i vam parlar amb WhatsApp, portàvem molt temps parlant amb ells, i ara ja no és un secret, vam sortir el 9N i vam aguantar una hora i mitja. El nivell de concurrència, de consultes i la falta de l'API pública que necessitàvem de tenir de WhatsApp per poder tractar totes les consultes que se'ns feien de WhatsApp, que estan entossudits a no tenir-la, suposo que al llarg d'aquest any veurem canvis, doncs va comportar que van tancar el nostre número a WhatsApp, el número amb el qual la Generalitat intentava interaccionar amb la ciutadania. Això va fer que nosaltres ens inclinéssim, ens pronunciéssim claríssimament cap a Telegram i comencéssim a agafar expertesa amb aquest tipus d'eina. Per això hem pogut treure aquesta guia. Jo crec que us serà de moltíssima utilitat. Si no esteu donats d'alta al nostre canal de difusió, que és molt senzill, no t'avalem gaire, donem una informació al dia, que és el canal de Telegram de GenCat, doncs entreu a telegram.me/GenCat, telegram.me/GenCat. I la resta d'un perfil interactiu que tenim per fer les consultes gratuïtament, que qualsevol persona podria adreçar per via telefònica convencional al 012, doncs també trobareu el mateix, telegram.me/GenCat012. Com a tercer servei hem obert un chatbox, un robot, perquè aquelles consultes més repetitives ens semblava que les podíem sistematitzar a través d'un bot, d'un robot. Això és molt apte per això, per prediccions meteorològiques, per tot això. No poseu mai un chatbox els que us hi dediqueu a atendre consultes de la ciutadania, perquè això no ha lugar. Allà hi ha d'haver una persona darrere que en tot cas podria complementar aquesta conversa que té lloc a aquestes eines de missatgeria instantània amb un bot, com és aquest cas. Per això us dèiem que avui nosaltres ja la teníem a punt, però hem volgut aprofitar la Catosfera per anunciar que publicàvem la guia aquesta, la posem, com tot el coneixement que fem, ho compartim amb cap tipus de llicència, és a dir, ens basem com si fos una dada oberta, tothom en pot fer el que vulgui, ho pot copiar, ho pot multiplicar, ho pot vendre i en pot fer el que vulgui. També en un tercer bloc de coses que estem intentant fer és tota la part de procediments o de tramitació, que és importantíssima, perquè sabeu que s'han invertit molts diners i els resultats són més aviat escassos. Estem llançant coses com llançar l'IDCAT mòbil, que és un sistema alternatiu als certificats digitals per acreditar per identificar l'usuari que està interaccionant amb l'administració. Si no l'heu provat,
allò feu i veureu la gran diferència que és entre la pesadesa i l'ús tan feixuc dels certificats i altres sistemes. I llavors hi ha una altra cosa importantíssima. A nosaltres ens sembla que hem d'anar una miqueta més enllà i transferir a la gent, a la ciutadania, la capacitat de poder modificar procediments de l'administració. Sé que això que dic és molt gruixut, per algú deu ser molt gruixut, per mi és una cosa molt prima i molt òbvia, perquè, esclar, qui millor que la ciutadania podrà acabar dient de quina manera s'hauria d'acabar formalitzant aquella interacció amb ells mateixos. Jo ho dic perquè encara nosaltres dèiem, ostres, el que seria interessant, per exemple, és que tota la part de tramitació, formularis, hauria de tenir una part social, com la tenen qualsevol altre àmbit, no? Si tu tens allà, o has hagut de... Tothom que tingui fills en edat escolar i sap anava a dir el calvari, però si s'està gravant no ho puc dir, no? Però sí, el camí llarg que és seguir tot el tema d'inscripcions a escoles, al nivell que sigui, no seria molt més convenient i molt més interessant de socialitzar aquesta experiència i que la persona que hi ve després aprofiti tot el que sabem nosaltres, que ja ens hi hem trobat, no? La lògica de xarxes, doncs encara no s'està aplicant això. I llavors una mica per acabar, el que és molt important és aquest govern digital o aquesta administració que es vol valer d'aquesta nova experiència del ciutadà, no? I que li vol posar més fàcil, crec que hauria d'advocar definitivament en totes les conseqüències pel món de les dades. I ho dic perquè vinc d'una setmana de macrodades, de big data, d'això on m'he quedat de moltes maneres, però n'hi ha una que m'he quedat estupefacta, no? Perquè he treballat amb empreses, he treballat amb molts actors i us faríeu creus de les dades que les empreses tenen de tots vosaltres. De les meves ja ho vaig descobrir, però de tots vosaltres. Sobretot les entitats financeres tenen unes dades detalladíssimes. Mentrestant, en el sector públic i en els governs, en uns governs que volem, en el qual volem liderar un país, que volem que jugui a la Champions, ens estem debatent per diferents sensibilitats socials, i em quedaré aquí per no fer-hi més llenya al foc, ens estem debatent sobre l'escrupolosíssima protecció de la privacitat de les persones, que evidentment que ha de ser així. Però de vegades hi ha uns discursos lleugers, no? Com passa ara, vivim un món frenètic on no acabem d'argumentar totes les coses i això ens fa pagar unes penyeres altíssimes com a país i com a govern, perquè els països que estan jugant la Champions, en tema de dades, estan aprovant lleis que el que permeten és predir el que està passant. Això, Marc, ho coneixes de sobre del que està passant. Que si us posaré els exemples, us puc posar exemples dels bombers del comtat de Sheffield, d'Anglaterra, que amb les dades del Sistema Nacional de Salut, de l'NHS, barrejades amb les dades sociodemogràfiques, es poden anticipar el que està passant a la població gran del seu barri i poden arbitrar mesures per evitar altres coses que aquí sempre les hem d'afrontar de manera molt més reactiva. Us puc parlar de canvis de llei, també en Anglaterra, que és que a nosaltres ens interessa molt, en el qual han permès que les dades de l'Agència de Tributs i d'Hisenda, perquè hi ha les dues competències, han permès, degudament anonimitzades, tenir les dades de les persones amb el seu llit, amb el que acaben guanyant aquelles persones i poder-ho creuar amb el nivell d'estudis que tenen. Una cosa importantíssima per poder acabar discernint i obrint quins coneixements o com els coneixements poden col·laborar a uns determinats sols o tenir un determinat nivell de riquesa o un altre, importantíssima. I ja per acabar, per tant, ser molt valents amb el tema de les dades, deixar-nos de vegades de discussions bizantines i començar a agafar el tema. I per acabar, tres màximes que a nosaltres ens inspiren moltíssim des d'Atenció Ciutadana, que és el tema que portem això. Intentem fer entendre a la resta d'organització que algú hauria d'acabar decidint estratègicament que el poder el té el funcionari, i el funcionari és l'element de canvi i de transformació digital de l'organització. El segon element, que la tecnologia, per més que algú sempre la tingui de commodity, que està superada i tot això, deixem-nos de mandanga. Un ús estratègic de la tecnologia ens ajuda a vèncer la burocràcia
i moltes vegades eliminar-la. I la tercera és obrir dades i obrir dades. I també deixar de ser porucs i intentar avançar una miqueta més allò dret cap on hem d'anar i pitjant l'accelerador al màxim. Ja està, era això que volia explicar. Gràcies.